Així com des del fons de la mar blava surten dues blanques ones que en tropell precipiten-se, avancen i s'encontren i en les perles es desfan al dar-se un bes. Romput lo llaç que nostre amor unia en lo mar s'encontrarem del desdeny. I hola, et digui, i hola, em respongueres, i desferem-se en llàgrimes després. I és que, per molt ocult que el foc estiga del volcà de l'amor cobert de neu, dues mirades s'encontren, dos cors xoquen i rebenta lo plor del sentiment.